La primera cursa de resistència de bicicletes de muntanya d'aquest dissabte va ser tot un èxit de participació amb 40 ciclistes. La majoria de participants eren gent del poble o rodalies, però també hi havia ciclistes vinguts d'arreu, com Barcelona o Andorra. Aquest any, la penya ciclista de l'Hospitalet de l'Infant ha apostat per organitzar aquesta nova modalitat de cursa. Sí, és la primera vegada que fem aquest tipus de cursa. Fins ara fèiem una cursa en carretera pels carrers del poble i la Junta vam decidir canviar una miqueta aquest estil d'event i buscar un event més de cara a participar gent del poble. I penso que ho hem mig aconseguit perquè hi ha acceptació de la gent. La competició va començar a les 4 de la tarda des de l'estació nàutica de l'Hospitalet i consistia en una cursa de relleus d'equips de 2 persones durant 2 hores en un circuit de terra i asfalt. Aquesta cursa de resistència consisteix en donar voltes a un circuit que hem preparat aquí baix a la zona del Cove del Gat, un circuit de terra mixta, terra-asfalt, i donar voltes durant 2 hores amb equips de 2 persones i anar fent relleus. La penya ciclista de l'Hospitalet ja és tradició que participi en l'organització d'activitats esportives dins del programa de festes de Sant Roc.